tal com esteu? Us saludem des de Tarragona, us saludem concretament des de la Tàrraco Arena Plaça, aquest recinte que era una plaça de toros fa 90 anys on va començar la primera edició del concurs de castells de Tarragona i avui es retroben 12 de les millors colles del país, 4 anys després en el concurs més esperat de la història, en el concurs de les emocions, per saber qui serà la millor, qui succeirà a la colla vella dels Xiquets de Valls que va guanyar l'edició del 2018. Ho tenim tot preparat, ho tenim tot a punt, amb l'entrada de les colles a plaça per explicar tot el que passi en aquest recinte per saber qui succeirà a la colla vella dels Xiquets de Valls. Ho farem a peu de plaça amb l'Anna Fortuny i l'Àlex Alonso, dos companys que ens portaran tots els protagonistes i les vivències de la jornada. Àlex, Anna, què tal, com esteu? Benvinguts. Doncs aquí, a peu de plaça, ja enmig de les colles, seguirem sobretot les reaccions de les que lluiten pel títol. L'actual campiona, la colla vella dels Xiquets de Valls, els castellers de Vilafranca i la colla joves Xiquets de Valls. També molt pendents dels castells de gamma extra de la jove de Tarragona i dels castells de nou dels Xiquets de Tarragona i els moixiganguers d'Igualada. A l'altre costat de la plaça, Anna Fortuny amb la resta de protagonistes. I és que més enllà de la competició, avui el concurs també l'escriuen totes aquestes colles que venen a superar-se i a fer els seus millors registres. Estarem amb els castells de Sant Pere i Sant Pau, Xiquets de Reus, Capgrossos de Mataró, els castellers de Sabadell, també els castellers de Barcelona i els castellers de Sants. A peu de plaça recollint els protagonistes i les sensacions, les emocions que ens deixen els castells. I a la zona de comentaristes, amb Antoni Comas, què tal, com estàs, Toni? Benvingut. Què tal? Doncs us explicarem tots els detalls del que vagi passant durant aquest concurs i ho farem també amb l'anàlisi tècnica amb 3 comentaristes. Aquí saludem tots seguits, Joan Baumala, Ina Mallol, Quico Domènech. Molt bon dia. Bon dia. D'entrada, Joan, hi ha 3 candidats, joves de Valls, Vella de Valls i Castellers de Vilafranca, a guanyar aquest concurs. Quina creus que pot ser la clau que decideixi? Home, la clau, tenint en compte que totes 3 van amb un programa de màxims, serà la primera ronda, una primera ronda sense concessions, on ja sortiran amb un dels reis de gamma extra. Per tant, la primera ronda marcarà moltíssim el que pot ser aquest concurs. Aina, evidentment, hi ha moltes colles que no aspiren a guanyar, però que poden aprofitar la jornada d'avui del concurs. En quin sentit ho poden fer positivament? La sensació és que avui és un dia especial, que les colles sobretot buscaran fer un pas endavant amb els seus objectius i proposar-se nous reptes i assolir-los aquí, en aquesta plaça talismà. Quico, quina creus que serà el factor decisiu? No sé si la plaça, la posada en escena, hi tindrà un aspecte important. El concurs té un factor nervis addicional a qualsevol altra diada, amb la circumstància, a més, que molts dels castells que poden decidir no els hem vist encara a les places, s'estrenaran avui. Per tant, això fa que el concurs a priori estigui molt obert. Doncs ho tenim tot a punt perquè comenci aquest jornada de diumenge del concurs de castells. La jornada de diumenge del concurs de castells de Tarragona, 28a edició, comença amb una actuació conjunta de primera ronda. 8 castells a la vegada, 2 castells principals, 5 de 8 de Xiquets de Tarragona i aquests 5 de 8 també de moixiganguers d'Igualada. Xiquets de Tarragona, camisa ratllada, moixiganguers, camisa lila, però a més, 3 de 8 de Sant Pere i Sant Pau, 3 de 8 de Castellers de Barcelona, 4 de 8 de Sants, 4 de 8 de Sabadell, 3 de 8 de Reus i 3 de 8 de Capgrossos de Mataró. Comencen a refilar les gralles i sentim els timbals. Aquests són els Xiquets de Tarragona que estan ja entrant al pont de dalt del seu 5 de 8, aquest castell composat per un tros i darrere un 3. I puja Xiquets de Reus amb el seu 3 de 8 amb 15, puja Sants, pugen totes les colles, aquí les teniu. Allà a la dreta, al final, Sants. Bé, ara a la dreta, Reus, color camisa avellana. Darrere seu Xiquets de Tarragona, puja Sabadell, puja Barcelona, vermells. Allà al final, moixiganguers, lila. A l'esquerra, Sants. Són tots els castells a la vegada. 8 per començar aquesta 28a edició del concurs de castells. A l'esquerra, moixiganguers d'Igualada, camisa lila, a punt d'entrar ja al pont de dalt. Compte amb els Xiquets de Tarragona que tenen algun dubte. Ara sí, l'enxaneta està a punt d'encavalcar-se. Tenim el primer, estan a punt de fer-lo. Primera aleta, encara no, ara la segona serà el primer. Sí! 5 de 8 Xiquets de Tarragona, carregat, va, camí de descarregar-lo perquè li tenen confiança. Xiquets de Reus acaben de col·locar l'acotxador al 3 de 8 i aquí veieu, tots els castells a la vegada. Xiquets de Reus, aquí els teniu a punt de coronar-lo. Sí! També el tenen Xiquets de Reus, 3 de 8, el segon castell de la jornada. Després a mirar Mataró, que també està a punt d'encavalcar-se. Aquí els teniu en primer terme. S'encavalca Mataró, a punt de fer-lo, 3 de 8, sí, també. 3 de 8 dels Capgrossos de Mataró. I atenció perquè moixiganguers van camí de
del seu 5 de 8, també Barcelona i Sants estan a punt de fer-lo, però atenció, ens centrem aquí, Moixianguers d'Igualada, situen ja els acotxadors del 5 de 8, a punt de coronar-lo Moixianguers d'Igualada, a punt de fer la primera aleta, corona Sants i corona Barcelona, Moixianguers primera aleta, encara no està carregat, ha de fer la segona, a punt de fer-lo, Moixianguers 5 de 8, sí! 5 de 8 de Moixianguers d'Igualada també, de moment els estan descarregant tots, Reus descarrega 3 de 8, Sants descarrega 4 de 8, Barcelona descarrega 3 de 8, Sabadell ha coronat ja també el 4 de 8, Moixianguers descarreguen 5 de 8 i ara ens centrarem en l'únic que quedarà. 3 de 8 dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Són ells, 15 col·locats del 3 de 8. Vaja, de moment, això va fantàstic, La millor manera de començar el concurs de castells. Ens centrem en aquest 3 de 8 dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. A l'esquerra, Lila, Morat, descarrega Moixianguers d'Igualada. Sants ha descarregat 4 de 8. Sant Pere i Sant Pau, ara de verd a la dreta, els veieu, situen ja dosos del 3 de 8. A punt d'arribar a la cotxadora. Aquest és el castell límit dels castellers de Sant Pere i Sant Pau fins al final. El castell límit d'aquesta temporada, el 3 de 8. Entra ja la cotxadora, només queda l'enxaneta a punt de coronar-lo. Sí! 3 de 8 en solitari, gairebé dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Castell coronat, està perfecte, és una autèntica postal, està clavadíssim. Avui somien en posar-li una agulla allí dins, somien en posar-li un pilar de cils en aquest 3 de 8. Castells, per tant, descarregats, deixen ja de braç el 3 de 8. Els castellers de Sant Pere i Sant Pau, 8 castells a la vegada, 8 descarregats, amb 2 5 de 8, Moixianguers d'Igualada i Xiquets de Tarragona, amb els 3 de 8, aquest últim que veiem de Sant Pere i Sant Pau, però també altres 3 de 8 que hem vist, com per exemple de castellers de Barcelona, de Xiquets de Reus o de Capgrossos de Mataró, més el 4 de 8 de Sants, una primera ronda, podríem dir, perfecta. La sensació és que les colles han començat tal i com volien. Els 2 5 de 8 els que han donat més feina a les colles. Vinga, va! No ens veu la canalla. Està bé, trobem! Amb el crit del Cisco Benet al cap de colla dels castellers de Vilafranca arriba el gran moment inicial del concurs de castells, perquè les favorites tenen aquest ordre. Castellers de Vilafranca, colla joves, Xiquets de Valls, colla vella dels Xiquets de Valls. Sortida dels castellers de Vilafranca del Castell de Déu. No s'ha descarregat aquesta temporada. No es descarrega des de Tots Sants 2019. Han pujat quarts, han pujat 15, han donat l'aprovació, pugen sisenes, ja estan situades, pugen setenes, arriben ara a la seva posició. Aquestes són les setenes, s'agafen de braç, ja les tenim dretes, setenes, és el tronc central del 3 de 10 amb folre i manilles dels castellers de Vilafranca, el silenci a la plaça, la gent amb els seus telèfons mòbils buscant captar un moment únic, d'aquells únics, dels castellers de Vilafranca, de la vella, de les joves i de totes les colles en veurem molts de moments únics. Entrada de dosos dels castellers de Vilafranca, el castell de moment està molt bé, presenta una mida molt bonica, hauran de treballar i de valent, manilles, folre, que encaixin bé amb els quarts, amb els quins d'aquest castell, a punt d'arribar ja la cassoleta dels castellers de Vilafranca, a punt de situar-se, s'encavalca superant ja el pis de dosos, compte, que comença a perillar, quarts, quins, comencen a treballar, entra la cassoleta, ja està situada, només queda l'enxaneta, estan a punt de carregar-lo, el carreguen 3 de 10 amb folre i manilles, sí! 3 de 10 amb folre i manilles, esclata la plaça, embogeix la plaça, crida la plaça, i ara és un moment clau, no és carregar-lo, per guanyar el concurs és descarregar-lo, sortida d'enxaneta, sortida de cassoleta, sortida de dosos, el tenen, compte, han de tratar més, és fràgil, es pot trencar, pujaria, cridòria, emocions, ens tornem bojos, sortida de setens, castellers de Vilafranca gairebé el tenen, compte, últim esforç, les manilles al límit, s'estira una agulla, al límit, al límit, al límit, al límit, el descarreguen, el descarreguen, el descarreguen, 3 de 10 amb folre i manilles, descarregat pels castellers de Vilafranca. Sortida imperial dels castellers de Vilafranca, 3 de 10 folre i manilles, descarregat d'una manera molt contundent de començar a guanyar el concurs. Excel·lent fins a la carregada. Després de la descarregada hi ha hagut una defensa titànica de totes les parts. L'encaix entre les manilles i els quarts ha sigut intens, però sobretot al traspassar l'enxaneta a setens hi ha hagut un autèntic moment de perill. Fixa quin matís, o sigui, quina diferència, quina millora respecte al 3-10 que vam veure a Vilafranca.
Vilafranca a dalt, lògicament, els nervis que hi havia perquè era un 3 de 10, perquè era la canalla que de primer any, i en canvi amb la tranquil·litat, amb la serenor, amb el temperament en què la colla, en què la canalla ha pogut carregar i descarregar el castell, i després folre i manilles, espectacular. Sí, justament jo anava a comentar això, era digne de veure com han anat muntant, en quin ordre, en quin ritme han anat muntant les manilles que han estat claus en aquest 3 de 10 que han descarregat els castellers de Vilafranca. Atenció, escolteu. Veiem sobretot el moment, la canalla és rapidíssima, la veritat és que a nivell de timing que això s'ha quadrat fantàstic, mireu, arriba l'aixecador i de seguida arriba l'enxaneta, i sobretot mireu la setena de la rengla, hi ha hagut un moment aquí, sobretot amb la traspassada, que ens ha fet patir perquè s'estava estirant amb excés, i aquí ho veieu, com a poc se n'estava anant lluny, i han hagut de defensar i deixar-la a lloc perquè el castell no acabés per allà. Jo insisteixo en el treball espectacular de folre i manilles. Fixeu-vos que no està movent ningú, ni un peu, no hi ha cap posició rectificada, és a dir, ha estat una autèntica roca. I la traspassada, impressionant. Mireu el que us dèiem, aquí es veu, a vegades pateix per tancat, i mireu que estirades que estan les setenes d'aquest castell. Per tant, aquí hi ha hagut molta feina. Una canalla absolutament fantàstica i, sincerament, molt perfeccionada, molt millorada respecte a Sant Fèlix. I 15 i 600 com aguantaven les batzegades, Sí. I ja ens arriben els primers comentaris a Twitter, El Sergi ens diu: què acaba de fer Vilafranca? Comencen forts. El Mason esmorzar amb un 3 de 10 dels verds no té preu. I la Sílvia Batalla, perdó, diu: collons amb els lagartos, èpics. Tots els comentaris que ens en feu arribar amb l'etiqueta Castells en xarxa, intentarem recollir-los. Gràcies per ajudar-nos. Realment són les 10 i 20 minuts. Ja hem vist 9 castells en aquesta jornada de diumenge, entre ells un 3 de 10 descarregat. L'Albert Martínez, el cap de colla de la colla vella dels Xiquets de Valls, ha dit molta tranquil·litat, 2 de 8 sense folre. L'han descarregat a l'assaig, l'han descarregat aquesta temporada fa uns dies a Tarragona per les festes de Santa Tecla. Proven el 2 de 8 sense folre. Acabem de veure el 3 de 10 amb folre i manilles dels castellers de Vilafranca. És el gran duel vella vers vella. I arriba aquest 2 de 8 sense folre, importantíssim per ells per estar gairebé al mateix nivell. Puntua més un castell de 10 que aquest castell sense folre, però és estar allà, és estar en la lluita, és estar en el duel, està en la pugna, a punt d'entrar ja els dosos d'aquest castell, del 2 de 8 sense folre, un castell molt fràgil, en qualsevol moment algú que perdi una miqueta el braç, una miqueta el peu, es podria trencar. Expectació, fixeu-vos la gent mirant, atenta, buscant aquest castell, aquest 2 de 8 sense folre, que ja té situats els dosos del castell, i la canalleta més petita que va pujant al seu ritme. Primer arribarà l'aixecadora i després arribarà l'enxaneta per coronar un castell molt fràgil, però que de moment està molt bé. Ja tenen l'aixecadora col·locada, colla vella dels Xiquets de Valls, a punt d'esclatar la plaça. Prepareu-vos, esclatarà. La plaça esclatarà. A punt d'encavalcar-se l'enxaneta. Les darreres passes, el carreguen. Sí! Esclata la plaça! Esclata la TAP! Colla vella! No és carregar-lo, és descarregar-lo. Sortida de l'enxaneta, compta al límit, treballen moltíssim, terços, quarts, compta. Sortida de l'aixecadora també. Colla vella dels Xiquets de Valls, al límit. Com el salven? No! Castell carregat, colla vella dels Xiquets de Valls. Estava molt al límit, estava molt forçada, sobretot en el moment de fer el pas de l'enxaneta. S'ha començat a desfigurar i finalment ha hagut de seguir. Una llàstima perquè fins a carregar el castell anava molt bé. El 2 de 8 net, clar, no permet marge. Però anava molt bé. Ara després hi ha hagut un moment de complicació a la sortida, però semblava fins i tot que es podia salvar, tot i que per el mateix lloc per on va saltar a Vilafranca ha saltat avui també, no? Però bueno, estem parlant d'un castell que dona molt poc marge. La sensació és que hi ha hagut alguns problemes de timing. S'ha complicat especialment el pis de Quins. Els hem vist treballar forçadament molt a l'inici, tot i que s'ha acabat tancant per terços. Ha sigut doncs aquesta banda que al final ha acabat marxant endavant i s'ha acabat trencant per aquí. El concurs continua, la primera ronda continua, encara ens falten 2 castells. Un és aquest, 9 de 8, colla jove, Xiquets de Tarragona. Primer intent d'aquesta temporada, d'aquesta estructura tan complexa, amb un 3 central i darrere de cada agulla d'aquest 3 hi ha enganxat un 2, 9 de 8, puja molta gent. No el fan,
aquest 9/8 des de Santa Tecla de 2019. Va ser l'últim intent. El que passa que el seu historial és brillant amb aquest castell. L'han provat 43 vegades, l'han descarregat 41. Una va quedar carregat i un intent desmuntat. Però és la primera vegada que el proven aquesta temporada. És la primera vegada que el proven postpandèmia. I tot això, evidentment, influeix. Puja ja tota la canalla. El tronc central del 9/8 ja el tenim situat damunt de la pinya. Aquesta gentada que puja en aquest castell. Tots els 15 ja situats. Ara entren les 3 parelles de dosos de la colla jove Xiquets de Tarragona. Aquí teniu l'entrada 1, 2, 3. Les 3 parelles de dosos. Aquesta imatge fantàstica. Veieu aquestes 3 parelles d'un castell que tremola, que pateix i que es trenca. Intent de 9/8 de la colla jove Xiquets de Tarragona. La sensació és que ha començat a treballar molt aviat, especialment estava patint el nucli central de la banda del 3 per on va caient. Vinga, va, treballem rectets, Som-hi, va. Les gralles de la colla joves Xiquets de Valls sonen a la Tàrraco Arena Plaça i també els timbals, amb una altra vegada el silenci que s'ha fet en aquesta plaça expectant d'aquest duel a 3 bandes entre Castellers de Vilafranca, Colla Vella dels Xiquets de Valls i Colla Joves Xiquets de Valls. 3 de 10 descarregat dels Verds, 2 de 8 sense folre carregat de la Vella, ara 4 de 9 sense folre de la Colla Joves Xiquets de Valls. Un castell que no descarreguen des de Santa Úrsula 2018. De fet, en el seu historial l'han descarregat només 5 vegades, 5. Per tant, és importantíssim. És el castell total. És espectacular. Diuen des de la pinya que està molt bé. Ho han dit d'una altra manera, però han dit que està molt bé. Entrada de sisens. Ja el tenim. Sisenes situades d'aquest 4 de 9 sense folre de la Colla Joves Xiquets de Valls. I arriba la canalleta més petita. Mireu, l'Arlet, ho diu el casc. Aquest és el Salvador Ramon, que dona les ordres des de la pinya. Entren dosos ara mateix, dosos d'aquest 4 de 9 sense folre de la Colla Joves. Es va tancant per dalt, compte que potser patiran, perquè s'està tancant pels pisos superiors. Arriba ja la canalleta més petita, veig la cotxadora, mireu-la, comença a dibuixar-se, i allà on toca el sol se situa ella, llançant un peu i llançant l'altre. Ja tenim l'aixecadora de la Colla Joves, només queda l'enxaneta, tornarà a escaltar a la plaça, tornarem a sentir aquells crits, aquells aplaudiments, el carrer que les joves el té, sí! 4 de 9 sense folre, Colla Joves Xiquets de Valls, sortida de l'enxaneta. No són carregar-los els castells, són descarregar-los per intentar guanyar el concurs. Es complica pels pisos superiors, es tanca pels pisos superiors, sortida de l'enxaneta, sortida de l'aixecadora, compta la Colla Joves que el pot tornar a descarregar 4 anys després des de Santa Úrsula 2018. La gent ho sap, la gent esperona, la gent pica de mans, la gent anima, la gent crida. Sortida de sisenes, ara finetes, tranquil·les, suavitat, compte que el descarreguen. Les joves el pot descarregar, a punt de fer-ho. La plaça esclata, aplaudiments de totes les colles de l'arena. El descarreguen, el tornen a fer. Les joves de Valls, 4 de 9 sense folre, des de Santa Úrsula 2018. Senyores i senyors, les joves ha agafat la bandera vermella i l'acaba de clavar a l'arena de la Tàpia. Ha dit, aquí estem, venim a guanyar, volem jugar, volem competir i volem el concurs de castells 2022. Jugada mestra de sortida per unes joves de Valls que ara mateix aspira a tot. Espectacular. I molt ben defensat, perquè el castell s'estava tancant per dalt, deies, a la descarregada, a la baixada de la canalla, l'acabaran de remenar, i no, han aguantat, prova de les ganes que hi havia de descarregar aquest castell. Però feia bona pinta. Estem parlant del castell total, és a dir, en qualsevol moment se't pot complicar, però és un castell que anava fent bona pinta. Ves que entraven sisens, l'entrada de sisens és clau en aquest castell per definir cap on poden anar els trets, i tu ves una entrada de sisens que ha estat neta, i a partir d'aquí la canalla també ha demostrat molta categoria a l'hora de fer-lo. I mireu que el castell tenia moltes dificultats, perquè la veritat és que han fet molt malament el tema de les alçades. Hi havia un seta totalment enfonsat, és que es veu claríssim aquí, el que tenim justament d'esquenes, tot el pilar d'esquenes està enfonsadíssim, perquè era menudíssim. Quedava una mica descompensadet, això sí. La canalla també ha arribat a temps. Tot i que després de dosos s'ha igualat més, s'ha igualat una mica més. Però han treballat molt bé a la descarregada perquè s'estava començant a estirar, especialment al pis de quarts, i ha hagut un moment d'aquella sensació que el castell s'estira, que et pot acabar saltant, i la veritat és que han defensat molt bé just aquell instant en què han començat a sortir aixecador i enxaneta i els dosos. I aquestes cares, aquest és un dels segons, aquestes són les castelleres que pugen. Insistim, ara repassem tot seguit la classificació.
la 28a edició del concurs de castells. Toni. Primera posició pels castellers de Vilafranca, després d'haver descarregat el 3 de 10 amb 3.405 punts. A prop d'ells hi ha les joves de Valls, que ha descarregat el 4 de 9 sense folre. La Colla Vella tercera en aquests moments, després d'haver carregat el 2 de 8 sense folre. A continuació, empatats a la quarta posició, Xiquets de Tarragona i Moixiganguers d'Igualada. Continuen amb el 3 de 8 els Capgrossos de Mataró, també empatats. Si veiem el següent bloc de colles, podrem continuar a partir del 7è fins al 9è lloc, el 12è lloc d'aquesta classificació, Castellers de Barcelona, Xiquets de Reus i Castellers de Sant Pere i Sant Pau, i tanquen els Castellers de Sants i els Castellers de Sabadell amb el castell pendent. Evidentment, ha sigut intent, 0 punts de moment per la jove de Tarragona. Així tanquem aquesta primera ronda. Tornen a sonar les gralles a la Tarracorena plaça. Sona per la Colla Joves. Vinga, no perdem la mida aquí. Xiquets de Valls. 2 de 8 sense folre al castell que proven ara mateix. Un castell dificilíssim, d'extrema dificultat. El van provar a la Diada Nacional de Catalunya. Avui el volen descarregar. El volen descarregar. Si el descarreguen, fan un pas endavant per poder guanyar el concurs i obliguen els castellers de Vilafranca a descarregar el 4 de 10 amb folre i manilles. Segons, terços, quarts, quins, aquí les veieu, el tronc central d'aquest castell. I ara pugen dosos. Aquest castell va servir per obrir el concurs 2018. Hi ha un rum-rum a la plaça. Entren dosos, la canalleta comença a pujar. Veiem ja com puja l'aixecadora de la Colla Joves Xiquets de Valls, a punt d'entrar dosos. Clar, el castell fins aquí bé, però ara comença la feina, la pujada de la canalleta. Per una de les agulles puja l'aixecadora i ara comença a pujar l'enxaneta de la Colla Joves Xiquets de Valls. Extrema fragilitat. Aquest castell és dificilíssim. Arriba ja l'aixecadora a l'alçada de dosos. Puja també l'enxaneta, al seu ritme, al seu pas, a poc, mira amunt, vol pujar, vol encarregar-lo. És dificilíssim, compte, El castell remena, l'estan gestionant molt bé. Veig que terços, quarts, quins, gestionen molt bé el castell. Compte que arriba l'enxaneta. No, es trenca. A la mínima s'ha trencat. Ha començat a treballar un pèl aviat aquest castell i això ha sigut mortal per un 2 de 8 que no s'ha pogut ni carregar. Mireu l'enxaneta on està, l'aixecadora ja pràcticament hi és, tot i així els dosos han estat bastanta estona col·locats, per tant ha sigut un castell de durada. Entrant en matisos, que és que, clar, un castell d'aquesta sensibilitat, els matisos compten molt. Jo aquesta sensació també l'he tingut, Aina, que m'ha fet la sensació que l'enxaneta posava una mica massa tard. A vegades estan provocades aquestes petites descompensacions, estan provocades perquè així un cop arriba, se senta i aleshores el castell es pot trobar més còmode que no pas tenir-los a tots dos pujant alhora, però aquí sí que m'ha donat la sensació que havia d'esperar massa i aquest castell, aquells segons són claus per poder resistir. El que passa que la sensació que tenia més gas. Sí. Que tenia més gas. És a dir, que el problema els podrien tenir a l'hora de descarregar-lo. Ernest, estranyem, Didac? Que fem peu? Vinga, va, som-hi! Va, Ernest, va! Quan el 1932 Pau Casals, el geni català, va presidir el concurs de castells, no s'hauria imaginat mai que 90 anys després veuria castells de 10 en aquella plaça de toros, l'antiga, ara Tarracorena plaça. Doncs els castellers de Vilafranca l'han fet un a la primera ronda i busquen el segon a la segona. 4 de 10 amb folre i manilles. Castells que només han descarregat una vegada i que tiren amunt. Si descarreguen aquest castell, tenen 2 terceres parts segurament del concurs de castells a la butxaca. Entrada de setens dels castellers de Vilafranca, setenes en aquest cas. El castell remena, però és que és això, és que puja molta gent, és que hi ha molta gent. Les manilles van d'aquí cap allà, els quarts pateixen, els quins pateixen, sisens pateixen, entrada de dosos, a punt d'entrar aquests dosos, un acaba de relliscar una miqueta, intenta fer-ho, no pot fer-ho, no ho aconsegueix i s'acaba tancant. Intent de 4 de 10 amb folre i manilles dels verds. Doncs el segon transatlàntic dels verds no ha pogut arribar a port. El castell ha començat ja sentenciat. Els moixiganguers d'Igualada havien desmuntat un peu anteriorment del 3 de 9 amb folre i ara hi van, amb el 3 de 9 amb folre, un castell que aquesta temporada ja han descarregat una vegada, ho van fer a Reus, per misericòrdia. Ara fa uns dies a Festa Reusenca van poder portar aquest castell, que ja el volien portar per la seva festa major a finals del mes d'agost, però la diada no va anar tal com es preveia a nivell global i van dir, escolta'm, aparquem-lo
i el reservem per Reus. Allà el van descarregar i avui el tornen a portar a la Tàrraco Arena Plaça, que els hi porta grans records. Avui debuten en diumenge. Havien actuat en dissabte. De fet, l'última edició, el 2018, van guanyar ex aequo amb els xiquets de Reus l'edició de dissabte del concurs de castells i ara situen ja 600 en solitari a la Tàrraco Arena Plaça del 3 de 9 en folre. Precisament el 2018 el van descarregar aquí, a la Tàrraco Arena Plaça, aquest 3 de 9 en folre, que té ja la canalla arribant a la seva posició. Aquí veieu l'entrada de dosos, primer el que va peu i peu a les espatlles de 600 i tot seguit, quan ja estigui dret, se situarà el dosos de la regla. Ara, i el castell remena, té un tremolí que de moment a veure com gestionen, perquè arriba ja la cotxadora. Moixiganguers d'Igualada busquen el segon castell de nou d'aquesta temporada. Ja tenen la cotxadora situada. Només que l'enxaneta, quina imatge aquesta, per veure com s'encavalca l'enxaneta. Remena el castell, tremola el castell, el gestionen al límit als quarts, a punt de carregar-lo. Sí! 3 de 9 en folre, Moixiganguers d'Igualada esclata la plaça una altra vegada. Esclata la plaça amb els castells de 10, amb els castells de 9 sense folre, també amb la carregada, quedat carregat el 3 de 9 en folre de Moixiganguers. Llàstima, i és que el concurs exerceix pressió, tot i així han carregat un 3 de 9 en folre que han hagut de lluitar per fer-li l'aleta. Toda la vida nos criamos creyendo que la competitividad era lo importante y entonces competíamos para ser el más grande. Hoy en día el mundo cambió, el mundo necesita cooperación. Esto que estamos construyendo es una autocarrera y decidimos hacerlo eléctrico. De boletaires n'hi ha de molts tipus. Els que sempre hi van sols i mantenen la localització en secret. Els que fan xivarri, els que sempre omplen la cistella, els que hi van mudats. Però a l'hora de tastar-los, tots fem igual. Tens 13 restaurants amb menú boletaire esperantar. Al Berguedà es gaudeix dels bolets a la terra i al plat. Prepareu-vos, Ara xulo, mira, Capgrossos, tanca pinya, 5 de 8. Primer intent de la temporada, molt important. Perquè us feu una idea, aquest serà el castell, el 5 de 8 és el castell més valuós que veurem en aquesta ronda conjunta. Després vindria el Pilar de 7 en folre i a continuació el 2 de 8 en folre. Així es feu una idea de com funciona a nivell de puntuació doncs, la dificultat d'aquests castells. I per això tenim 4 focus d'atenció. Jo crec que alguns aniran a un ritme més ràpid que uns altres, perquè la construcció és més ràpida en uns que els altres. Per exemple, Sants arrenca amb el seu 3 de 8. A veure si els trobo ara, Sants. Allà a la dreta, aquí, mira, Sants, aquí estan. Sants arrenca el seu 3 de 8, un castell que evidentment haurien de fer fàcil, entre cometes, enteneu-me. Tots els castells tenen la seva dificultat, però Sants, aquest castell l'hauria de poder fer. De fet, ja el va descarregar per la Mercè i ja puja al pis de 15 d'aquest 3 de 8. Mentrestant es van construint els altres castells i per això ens centrem en els castellers de Sants amb l'entrada ara de les quintes. Mireu, estem amb elles. Som l'agulla del 3. Claríssima. Era l'agulla del 3, això. I ara arribarà al pont de dalt. Ara. I serem la cotxadora de castellers de Sants. Mira, una i l'altra. I nosaltres allà. Dosos col·locats del 3 de 8 dels castellers de Sants. A punt d'arribar ja la cotxadora i es comença a construir la resta de la ronda conjunta. En aquesta actuació conjunta, els castellers de Sants estan a punt ja de coronar el 3 de 8 i estem pendents de l'inici de la resta de castells. Sants a punt de coronar el 3 de 8, serà el primer en aquesta actuació conjunta. Aquí ho tenim, la imatge, 3 de 8 carregat de Sants, pendents de la construcció del folre de Xiquets de Reus, de la construcció del folre de Sant Pere Sant Pau, de la construcció del folre de Barcelona i Sabadell que arrenca el seu 9 de 7 i Capgrossos aquí en primer terme color blau, blau fort, Capgrossos de Mataró, primer intent de la temporada de 5 de 8, ens quedem amb ells perquè els Capgrossos de Mataró tenen ganes de pujar un pis més en el seu llistó d'aquesta temporada 2022. Un 5 amb un 3 i darrere de la regla enganxat un 2. Tenim ja el tronc central situat. 15 del 3, Crins del 5 de 8, de Capgrossos de Mataró, puja tota la canalla, a punt d'entrar dosos,
i arrenquen també la canalleta més petita, Cotxadors i Enxanetes. Sabadell també està amb el seu castell just darrere, color verd, és el 9 de 7, just allà al darrere. Capgrossos entren dosos, Capgrossos de Mataró, dosos situats, queda la canalleta més petita, remena, el castell remena, segons, terços remenen, quarts han de parar com poden, a punt d'entrar ja els acotxadors, ja els tenim aquí, acotxadors del 5 de 8, és el castell que veurem immediatament en aquesta actuació conjunta, a punt de fer la primera aleta, som-hi Capgrossos, que ja el teniu, a punt de fer la segona, Capgrossos de Mataró, el primer de l'any, el tenen, sí! És el primer de l'any, Capgrossos! 5 de 8, Capgrossos de Mataró, traspassa l'Enxaneta, bé, va, gas, ara per descarregar-lo, a la primera ronda els Capgrossos de Mataró han descarregat el 3 de 8, ara el 5 de 8, amb la sortida de dosos, Corona Sabadell, aquí ho veieu, de color verd, Sabadell Corona, el 9 de 7, amb 3 aletes, descarrega Blau Marí allà a la dreta, Capgrossos, el 5 de 8, comença Xiquets de Reus, color marró, avellana, del Baix Camp, comença a muntar el seu 2 de 8 en folre i allà a l'esquerra de tot, aquí els teniu, compta amb aquest castell, Pilar de 7 en folre, primer intent també de la temporada de Castellers de Sant Pere Sant Pau, puja el Pilar amb el quart que ja s'havia situat, que és el David Lobo, el cap de colla, puja damunt seu, la marca s'acaba de situar, Pilar de 7 en folre, Castellers de Sant Pere Sant Pau, Xiquets de Reus també amb el 2 de 8 en folre, i aquí ens quedem, arriba l'aixecadora de Castellers de Sant Pere Sant Pau, Pilar de 7 en folre, no s'ha descarregat mai el concurs al Pilar de 7 en folre, aixecador, ja el tenim aquí, col·locat, només queda l'Enxaneta, està remuntant ja el quart, arriba el quint, buscarà l'aixecador, Castellers de Sant Pere Sant Pau busquen aquest Pilar de 7 en folre, Reus a punt de situar també l'acotxador del 2 de 8 en folre, però ens quedem aquí, Sant Pere Sant Pau a punt de coronar-lo, Pilar de 7 en folre, a punt de carregar-lo, sí! Castellers de Sant Pere Sant Pau, va a descarregar-lo, no, s'ha trencat, ha saltat, Pilar de 7 en folre carregat, que difícil és descarregar el Pilar de 7 en folre, ens centrem en Reus, a punt de coronar, 2 de 8 en folre, ja gairebé el tenen, entra l'acotxadora, aquí la teniu, molt bé, Xiquets de Reus, de moment presenta una vida molt guapa, molt bonica aquest castell de Xiquets de Reus, i ja només queda que s'encavalqui l'Enxaneta per coronar-lo, 2 de 8 en folre, serà el segon de la temporada, Xiquets de Reus, sí! Molt bé, Xiquets de Reus, i també Barcelona a punt de coronar, 2 de 8 en folre, el primer de l'any, aquí el teniu a l'esquerra i a la dreta, vermells, Barcelona a punt de coronar, li falta una miqueta, ai, al límit, sí! Compte, a punt de trencar-se a l'esquerra, vermell, Barcelona, a la dreta, color marró, Xiquets de Reus, descarrega Reus i es trenca el castell dels Castellers de Barcelona i així tancarem aquesta ronda conjunta, aquesta actuació conjunta de la segona ronda del concurs de castells 2022. Castells treballadíssims en aquesta segona ronda i per això avui n'hem vist molts de carregats. Joan Pau i Pau, aquesta distància, Rufi. La segona ronda del concurs de castells ens porta el 4 de 9 sense folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Torna el duel a tres bandes. Verds, joves, Vella. La Vella va tercera en aquest duel i sap que les altres dues han fallat en aquesta segona ronda. Té l'oportunitat de col·locar-se per davant. Si agafem la classificació, si com a mínim carreguen aquest castell, es posen per davant a la classificació. Primer intent de la temporada de 4 de 9 sense folre de la Colla Vella, amb el silenci a la Tarraco-Arena Plaça, amb les emocions a flor de pell, amb l'entrada de sisenes de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. L'han treballat a l'assaig, però això és dificilíssim, és el castell total, és complicat. La joves l'ha descarregat en la primera ronda. Ara hi va la Colla Vella en aquest duel també particular entre les colles vallenques. Sisenes situades i el castell es trenca a la primera. A la primera, massa aviat s'ha trencat, és un intent decebedor des d'aquest punt de vista, perquè s'ha trencat excessivament aviat per part de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Sonen les gralles dels Xiquets de Tarragona. Segon castell per ells al concurs de castells. A primera ronda han fet el 5 de 8. A segona ronda busquen el 3 de 9 en folre, que han descarregat una vegada aquesta temporada a les festes de Santa Tecla a Tarragona. A més, hi haurà duel de 3 de 9 en folre i estan al costat Xiquets de Tarragona, Colla Jove, Xiquets de Tarragona. Ratllada dels xiquets, lila de la jove després, ara Xiquets de Tarragona. Així ha marcat l'ordre d'actuació d'aquest concurs de castells. Sisenes situades ja dels Xiquets de Tarragona, el pom de dalt tirat amunt, dosos i acotxadora tirada amunt, ara comença a pujar l'Enxaneta. Arriben dosos ja per buscar la seva posició al castell. Aquí teniu l'entrada de dosos, brutal aquesta imatge. L'entrada de dosos allà al costat, som l'acotxadora.
dels xiquets de Tarragona, que està arribant també a l'alçada de Dosos. L'enxaneta, que arriba ja a l'alçada de Quins. Comença a remenar el castell, treballen terços i quarts, i Déu-n'hi-do com treballen. Ja tenen la cotxadora situada, l'hauran de treballar, Necessita gas aquest castell, Arriba ja l'enxaneta a l'alçada de Dosos. Vinga, una miqueta més, xiquets de Tarragona, una miqueta més. Està al límit, s'encavalca per fer l'últim esforç. L'enxaneta el tenen, el carreguen, xiquets de Tarragona. Sí! 3 de 9 en folre carregat, i ara la feinada que tenen, Ara la feinada que tenen. Sortida de l'enxaneta, va! Forts, es tanca per dalt, treballen al límit, terços, quarts, mare de Déu, i es trenca. Era molt difícil salvar el 3 de 9 en folre. Complicadíssim poder descarregar aquest castell quan a la carregada ja ha avisat diverses vegades de caure. La segona ronda de la jornada de diumenge del concurs de castells es tanca amb aquest 3 de 9 en folre de la colla jove Xiquets de Tarragona. Han donat l'aprovació amb els terços i els quarts situats. El castell tira amunt aquesta temporada, ja l'han descarregat diverses vegades. Han descarregat diverses vegades el 3 de 9 en folre i el 4 de 9 en folre. De fet, les vegades que han portat els dos castells bàsics de 9, aquest 3 de 9 en folre i el 4 de 9 en folre, els han descarregat. No els hi ha quedat mai en intent o intent desmuntat o castell carregat, sinó que els han descarregat. Entrada de sisenes, fixeu-vos aquestes cares. A l'esquerra, Jordi Alomà, és el cap de colla, està en el pis de quarts. Entrada de sisenes situada. Es tanca per dalt el castell. Arriben ara dosos del 3 de 9 en folre de la colla jove Xiquets de Tarragona. Aquí teniu aquests dosos que entren, s'agafen de braç. Estem amb elles, som l'acotxador, però es tira enrere. Serà intent desmuntat? Doncs no, tornen a tirar amunt. La canalla diu que sí, que no. No ho tenen clar. Finalment, el castell se'n va avall. Serà intent desmuntat. Ara han d'evitar que caigui. Per mi això és el més important ara. Amb la duresa que hem tingut en aquesta segona ronda, amb tantes caigudes, és important que el castell no caigui. No l'han vist bé, la canalla mirava avall, li han donat les ordres de baixar. Per tant, intent desmuntat de 3 de 9 en folre de la colla jove Xiquets de Tarragona per tancar la segona ronda del concurs de castells. Llàstima aquesta jove de Tarragona que l'ha buscat però no l'ha trobat. I ara repassem com està ara mateix aquesta classificació després de la segona ronda. Continuen en primera posició els castellers de Vilafranca amb els mateixos punts que abans, 3.405. Continuació, la colla joves i la colla vella. Tot segueix igual pel que fa a aquesta part alta. Aquí es col·loquen els Xiquets de Tarragona en quart lloc, empatats també amb els Moixiganguers d'Igualada i podríem dir que sisens, en aquest cas serien cinquens, sisena posició per als capgrossos de Mataró amb 1.710 punts. A continuació, a partir d'aquí, Xiquets de Reus, Castellers de Sant Pere i Sant Pau, Castellers de Barcelona, Castellers de Sants i tanquen els Castellers de Sabadell i, sobretot, remarcable la jove de Tarragona, que encara en aquesta segona ronda no ha pogut fer cap castell. Ten, Chayo, ten! Vinga, se la torna! Els castellers de Vilafranca a la tercera ronda del concurs de castells han de reconduir la situació. Han començat excepcionalment bé amb el 3 de 10 en folre i manilles descarregat, però a la segona ronda han fet un intent de 4 de 10 en folre i manilles. Per tant, reubicar, reconduir, resituar l'actuació amb el 5 de 9 en folre. Aquest castell que aquesta temporada ens han ensenyat 2 vegades i que porten ara mateix a plaça amb el tronc central que s'està acabant de situar. El tronc central és fins a sisenes, que entren ara sisenes de la part del 3 i ara arriben també les sisenes de la part del 2. El 5 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca de moment presenta un bon aspecte. Puja molta gent, remena habitualment. Com puja tanta gent a la vegada, acaba remenant una miqueta. Entrada de dosos ara, primers de la part del 3 ara, que va peu i peu damunt de l'espatlla de sisenes. Ara el dosos que va a la rengla i just darrere s'acaben d'incorporar també els dosos molt ben sincronitzats de la part del 2. I els castellers de Vilafranca que van camí de posar ja les cassoletes, perquè en van dues, cassoleta de la part del 3, cassoleta de la part del 2, acaben de situar-se ara, ja tenim la cassoleta de la part del 3, ara la de la part del 2, i busquen ja coronar el 5 de 9 en folre per reconsiderar el concurs de castells, per reubicar-se, per reconduir-lo, a punt de coronar-lo. Ja el tenen castellers de Vilafranca. Sí! 5 de 9 en folre, que presenta una estampa molt bonica. Aquesta és la veritat. Ha traspassat ja l'enxaneta, surten les dues cassoletes. De moment l'estan treballant molt bé. Sortida bona, sortida neta de la canalla. El treball és important també dels castellers i de les castelleres de tronc. Segurament han de desgastar-se una miqueta més del que tenien pendent. Sortida ja del pis de dosos. El castell encara no està carregat. Ara sortida de sisenes de la part del 2. Com remena, pateixen els quarts i com pateixen els quarts.
quarts, però ho estan salvant i pateix la part del 2 i ho salven. I el folre que palanca els terços perquè puguin descarregar el castell. 3 de 10 en folre i manilles, descarregat primera ronda. 5 de 9 en folre, descarregat segona ronda. Castellers de Vilafranca. Supercatedral verda, molt suada per sumar uns punts que poden ser determinants. Feia molts anys que no veiem el concurs. El 5 de 9 dels Castellers de Vilafranca, crec que ens n'hem d'anar molt enrere per recuperar quin va ser l'últim cop que el van fer, però la sensació ha sigut de control absolut. A la baixada, evidentment. Sí que s'ha estirat una miqueta, però hi havia un control i una convicció que per mi s'ha notat aquí l'ADN guanyador dels Castellers de Vilafranca. Totalment d'acord. El 5 de 9 no para mai. Hi ha un moment, et dona un moment de respir quan està tot el pes dalt, però després no para. En cap moment es desferma una batalla duríssima a la descarregada i els Castellers de Vilafranca han hagut de treure, com tu deies, aquest ADN competitiu que porta de dins, que ho porten xutat a la sang per poder defensar qualsevol inconvenient, perquè era evidentíssim que aquest castell no podia caure. Aquest no podia caure. I l'avantatge que tenen els Castellers de Vilafranca en relació a les altres colles és que aquest fons d'armari per puntuar el tenen més ampli que no pas les altres dues colles que entren en joc. La colla vella, que té el 4 de 9 al Pilar, en teoria, i la colla joves, que té el 5 de 9 també, en teoria. Sí, hem de destacar un petit detall. La sensació és que, sobretot, la rengla que quedava a l'esquerra estava un pèl estirada i un pèl oberta i ha hagut de treballar una miqueta forçada. La canalla ha anat a un tempo magnífic i venien d'una caiguda de 4 de 10, no ho oblidem. Per tant, estic convençuda que moltes de les peces que estaven en aquest castell havien caigut. L'han enfrontat amb molta valentia i aquí es nota aquesta tasca psicològica que també s'ha fet amb aquest castell. I aquí veieu sobretot com s'ha estirat una de les rengles que estava quedant més lluny i que estava treballant una miqueta forçada. La banda del 2 he de dir que ho ha fet excel·lent i tinc la sensació que fins i tot ha ajudat a la banda del 3. Exacte, aquí està molt ben apuntat. O sigui, la torre en el 5 sempre ha d'estar ajudant. O sigui, què diuen els clàssics? Un 5 no pot caure mai per una torre. No pot caure mai per la torre. O sigui, es pot complicar a la rengla, al 3, però la torre ha d'estar allà per acompanyar i per donar suport, no per complicar les coses. Molt ben apuntat. I la veritat, això sí, que hi ha aquella rengla que ha quedat una miqueta estirada i que això ha complicat una miqueta la sortida perquè la Supercatedral no para mai. Atenció, Joan, notícia important. La colla vella tira 3 de 9 en folre. Silenci a la Tàrraco Arena, plaça que només s'ha trencat amb un run-run en el moment que han començat a refilar les gralles de la colla joves, xiquets de Valls. Sentint també el toc del timbal dels timbalers i timbaleres de la colla joves, xiquets de Valls. 2 de 8 sense folre. Si el descarreguen, se situen primers. Si el carreguen, se situen primers. Si no, es mantindran segons. Abans han fet un intent i el castell va pujant. Segons, terços, quarts, quins, ara entrada de dosos. Fins aquí el castell et deixa fer coses. Pots jugar amb el castell. Amb l'entrada de dosos deixa de poder-se jugar, que és allò que ha passat abans, que de sobte s'ha trencat. Ara han entrat els dosos de la colla joves xiquets de Valls. La canalleta arrenca, aixecadora i enxaneta de la colla joves. De moment el castell va bé. Compte que arriba ja l'aixecadora, aquí la teniu, la Edurne, de la colla joves xiquets de Valls. Aixecadora que se situa. Abans s'ha trencat aquí. L'enxaneta va pujant i va pujant. Arriba al pis de 15. Està a punt d'arribar al pis de dosos. Compte que estan a punt de carregar-lo. Compte la colla joves. Compte la colla joves que ja el té. A punt d'encavalcar-se l'enxaneta. Ja el tenen colla joves. S'encavalca, el carrega. Sí! Sí! Sí, joves, sí, ara sí! I ara no és per descarregar-lo, Compte si el descarreguen! Compte amb les joves si el descarreguen! Els diables vermells! Es trenca 2 de 8 sense folre, carregat de la colla joves. Primers, ara mateix la colla joves se situa primera després de carregar aquest coloss. Quin momentàs, aquí veieu, Aina, la imatge repetida. Quina fragilitat, Aina, que té això. Sí, i de fet hi ha hagut la sensació, m'ha tornat a donar la sensació que era una miqueta llarg, però és que estava controladíssima. Amb la sortida de l'enxaneta feia una bona pinta magnífica. Han aguantat uns quants cops aquí d'un tremolí. S'ha tornat a trencar, la sensació és per nivell de terços. Ara ho apreciarem bé, perquè és que la canalla era pràcticament fora i ha acabat marxant.
Sants, sí. Finalment per aquest pis de terços que s'ha acabat escapant, però la sensació és que gairebé es podia descarregar. Hi ha hagut uns moments, però és que és un castell tan fràgil, tan delicat. Exacte, o sigui, sí, hi ha hagut moments que deies, home, encara hi ha batalla, o sigui, encara hi ha capacitat de resistir, però és que la fuetada ha sigut molt dura. I deixeu-me, perquè m'hi he estat fixant, totes les peces eren les mateixes que han pujat abans. Actuació conjunta de la tercera ronda a la Tàrraco Arena plaça amb diferents castells a plaça que ja han arrencat. 4 de 8 dels Xiquets de Reus, aquest 2 de 8 en folre dels Moixiganguers d'Igualada que ja ha arrencat també. Ha arrencat també el 4 de 8 dels Capgrossos de Mataró i comencem a dibuixar el 5 de 7 de Sabadell i el 2 de 8 en folre de Castellers de Sants. Intent desmuntat de Xiquets de Reus. Desmunten el 4 de 8, no estaven anant bé. Aquests són els Capgrossos de Mataró, camisa blau marí, que acaba de situar el pis de 15 i veig que entren també dosos dels Moixiganguers d'Igualada en el seu 2 de 8 en folre. Aquí teniu, dosos entrant a la seva posició dels Moixiganguers d'Igualada, ara entren els dosos i també entren els dosos del 4 de 8 de Capgrossos de Mataró, mentre Sabadell comença a construir, Sants comença a construir, Sant Pere i Sant Pau comença a construir i ens quedem amb aquest castell de Moixiganguers d'Igualada. L'Aran, fixeu-vos, que és la cotxadora dels Moixiganguers d'Igualada, llença un peu per col·locar-se ja en la seva posició, ja està situada, només queda que traspassi l'enxaneta, 2 de 8 en folre, ja el tenen, Moixiganguers d'Igualada, a punt de carregar-lo, ja el tenen, sí! 2 de 8 en folre i en paral·lel 4 de 8 dels Capgrossos de Mataró, també el teniu aquí, perfecta aquesta imatge, veient les dues carregades, Moixiganguers i Capgrossos, i ara l'inici de les dues descarregades són els castells que ara mateix estan més avançats a la plaça, a la Tàrraco Arena plaça, en aquesta tercera ronda, actuació conjunta de la tercera ronda, sortida de la canalleta de Capgrossos, sortida de la canalleta de Moixiganguers, els dos castells els acabaran descarregant i aquí ja veieu, a la dreta, gris, borinots, Castellers de Sants, a l'esquerra, vermells, Castellers de Barcelona, verd al mig, 5 de 7 dels Castellers de Sabadell, allà a l'esquerra de tot, a dalt de tot, a l'esquerra, Capgrossos de Mataró, color blau, descarreguen el 4 de 8 i aquests són Castellers de Sant Pere i Sant Pau, molt important aquest castell per ells. Sant Pere i Sant Pau l'ha descarregat només una vegada aquesta temporada, el 4 de 8, només una vegada. Donem per bon ja Capgrossos i Moixiganguers, ens centrem en aquest castell dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau, 4 de 8, situats als terços, els quarts acaben de trobar ja la seva posició, comencen a pujar 15, descarrega també Castellers de Sabadell, el seu 5 de 7. Intent desmuntat, per això he dit desmunta, intent desmuntat de Sabadell de 5 de 7, allà a l'esquerra el teniu verd, estan desmuntant el 5 de 7, Sant Pere i Sant Pau col·loca 15 ja del 4 de 8, i es construeix també el 4 de 8 de Barcelona, i Sants també està amb el seu castell allà a la dreta de tot, de color gris, Barcelona, Sants, vermells, grisos, verds, Sant Pere i Sant Pau. Ens quedem amb ells, entren dosos, ara es agafen de braç. Insistim, un intent aquesta temporada, un descarregat dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Només queda la canalleta més petita. La imatge des de la nostra posició del 4 de 8 és perfecta. M'arriscaria a dir que perfecta. Compte amb Sants que estan a punt de coronar, compte amb Sant Pere i Sant Pau que estan a punt de coronar. Aixecador de Sant Pere i Sant Pau a punt de carregar-lo, 4 de 8, ja el tenen, sí! 4 de 8 carregat dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau, i diria que Sants ha desmuntat. També ha desmuntat Sants, m'ha sorprès això, perquè la sensació era bona. Sants aquí a la dreta està desmuntant, no l'ha carregat el 2 de 8 en folre. I Barcelona, que està a punt de coronar també el 4 de 8, i serà l'últim castell que ens queda en aquesta actuació conjunta de la tercera ronda. A punt de coronar Castellers de Barcelona, a punt de coronar el 4 de 8, ja el tenen, sí! 4 de 8, Castellers de Barcelona, queda a la plaça, descarrega també Sant Pere i Sant Pau. Mireu, els dos 4 de 8, verds, Sant Pere i Sant Pau, Tarragona, vermells, Barcelona, Castellers de Barcelona. Són els dos 4 de 8 que s'estan descarregant. Aquesta imatge del pom de dalt, del 4 de 8 de Castellers de Barcelona, sortint ja la cotxadora, sortint dosos. I allà a l'esquerra Sants, que ha desmuntat el 2 de 8. Això després ho parlarem, perquè m'ha sorprès. Tenia la sensació que anava prou bé. Segur que hi ha hagut alguna indecisió. Descarregat 4 de 8 de Sant Pere i Sant Pau, amb la sortida de dosos gairebé el donem. Esperem sortida de 15, com a mínim, del 4 de 8 de Castellers de Sant Pere i Sant Pau per donar-lo per descarregat. Cares de circumstàncies, fixeu-vos, claríssimes les cares de circumstàncies de Sants. 2 de 8 en folre, que es queden intent desmuntat. Ara sí, sortida de 15 de Castellers de Barcelona, per tant, descarregat també el 4 de 8 de Castellers de Barcelona.
ronda que ens deixa sobretot molts intents desmuntats. Ara només són 2 colles la que podrien tancar la seva actuació del concurs. La colla vella dels Xiquets de Valls prova el 3 de 9 en folre la tercera ronda d'aquesta actuació. Aquest castell no el tenien al programa inicial, no el volien portar avui a la Tàrraco Arena Plaça. Aspiraven a molt més, però han tingut alguna baixa important en els castellers del tronc i, per tant, han de provar el 3 de 9 en folre per sumar punts, per recuperar llocs a la classificació. Però insistim, no estava al programa inicial de la colla vella dels Xiquets de Valls. És un castell bàsic de 9, el 3 de 9 en folre, que haurien de fer la colla vella dels Xiquets de Valls sense massa dificultat, tenint en compte que això és un castell de 9, Però enteneu-me, aspiraven a més en la diada d'avui. Han situat ja el pis de sisenes d'aquest 3 de 9 en folre. Aquí les teniu, les 3 sisenes i el forat que queda allà al mig d'aquest tronc del 3 de 9 en folre, quan veiem ja els caparronets de dosos que arribaven a la seva posició. Primer se situarà el que va peu i peu damunt de l'espatlla de sisens. Aquí teniu, ja tenen gairebé situats els dosos perquè ara està el que va a la rengla i ja només queda la canalleta més petita, aixecadora de la colla vella dels Xiquets de Valls. Aixecador és el Max, aquí el teniu, llença un peu amb cara de concentració, llença l'altre peu al Max també, s'acaba de situar l'aixecador, queda l'enxaneta, compte que el castell ha tingut una batzegada molt dura, traspassa l'enxaneta, carregat, sí! 3 de 9 en folre, carregat de la colla vella, ha tingut una batzegada duríssima que han sapigut solventar sense no haver de lluitar i de treballar, i de fet té un tremolí que el fa treballar especialment aquest 3 de 9 en folre per la colla vella. La sortida de la canalleta ha sortit ja aixecador i enxaneta, sortida ara de dosos. Com han treballat aquest castell, com han treballat el 3 de 9 en folre la colla vella, i sobretot la batzegada que ha tingut en el moment que es carregava aquesta estructura. Sortida de sisens, sisenes en aquest cas de la colla vella dels Xiquets de Valls, 3 de 9 en folre, descarregat. Aquest castell no el volien portar, però els hi serveix per sumar punts. Es col·loquen tercers a la classificació, colla vella dels Xiquets de Valls. Un castell que no haguessin volgut necessitar, que no haguessin volgut fer en aquest concurs de castells, però que les circumstàncies produïdes per les baixes de la caiguda del 4 de 9 sense folre els ha obligat a fer-lo per puntuar, per aconseguir punts. La sensació és que el castell ha perillat bastant, especialment patida la rengla de l'esquerra, sobretot amb l'entrada de l'enxaneta. Hi ha hagut aquí un cop, no?, que treballava molt tancat, incòmode, sensació de lluita, d'un castell de convicció de no ens pot caure perquè és un 3 de 9 en folre, però si ho veieu, les sisenes han treballat moltíssim. Aquí amb el traspàs de l'enxaneta hi ha hagut un moment de sisplau que aquest castell no ens caigui. Sí, i quins i sisens, Déu-n'hi-do com han hagut de treballar. La rengla que ens queda a l'esquerra de les imatges, si ho veieu, hi ha hagut un tremolí constant en tot moment. De fet, és el pilar canviat, si ho veieu, perquè no són les peces que habitualment fan aquest castell, n'han fet algun, però no és l'alineació titular, que, com bé sabeu, s'ha vist modificada per la caiguda. La colla jove Xiquets de Tarragona gairebé tancarà. No serà l'últim castell aquesta tercera ronda, però gairebé, perquè quedarà encara un castell dels Xiquets de Tarragona. La colla jove Xiquets de Tarragona torna a provar el 3 de 9 en folre. A la segona ronda han fet un intent desmuntat. Ara hi tornen. A més, necessiten sumar punts, perquè a la primera ronda han fet un intent de 9 de 8 i, per tant, estan amb un 0 ara mateix al marcador. Però aquest castell, aquesta temporada, ja ens l'han ensenyat en diferents ocasions. De fet, l'han descarregat 4 vegades fins al moment el 3 de 9 en folre. Veurem si ara té més confiança, té més seguretat que no pas el que han fet anteriorment a la segona ronda i el poden descarregar. Entrada ara mateix de dosos en aquest 3 de 9 en folre i la canalleta petita que està tirada també amunt. Acotxador i enxaneta que tiren amunt. Acotxador, de fet, és tan ràpid que acaba d'arribar ja per buscar la seva posició al castell, que remena, que tremola, que té un tremolí perillós. Aquesta és la veritat. Entrada ja de l'acotxador, ja només queda l'enxaneta, està a punt d'arribar, que rapideta és l'enxaneta també. Busca carregar el castell, ja el té la jove, 3 de 9 en folre, sí! 3 de 9 en folre carregat colla jove, aplaudiments de la Tàrraco Arena Plaça, sortida ara de l'enxaneta, sortida també de l'acotxador de la colla jove Xiquets de Tarragona, ben gestionat, ben treballat. Els terços, els quarts, els quints, gestionen molt bé, treballen molt bé aquest castell, sortida ja de la canalleta més petita, i això és molt important. Ara sí, a la tercera ronda suma la colla jove Xiquets de Tarragona, suma el 3 de 9 en folre, la seva grada, la seva zona de la grada anima, crida, felicita
als castellers i a les castelleres del tronc, del folre, de la pinya, que han treballat i de quina manera per descarregar. Ara sí, el 3-9 en folre, Colla Jove, Xiquets de Tarragona, com ho celebren els quarts. Comença el concurs de castells per la Jove de Tarragona i ho fa amb un castell que no ha deixat de tremolar en tot moment. És veritat, ha tingut aquest tremolí constant, però que la veritat és que ho han gestionat molt bé. Han sabut gestionar molt bé la gent del tronc. Terços i quarts, tinc la sensació que han treballat molt bé en la defensa d'aquest castell. Però hi ha hagut un moment en què és aquell moment que té el 3, que es descontrola o l'acabes controlant i el moviment l'ha sabut controlar molt bé. I ara sí que el concurs comença ara per la colla jove, perquè la colla jove té encara 2 opcions per completar la tripleta. Mira com ho celebren, Buah, com es nota que necessitaven aquest castell. I deixeu-m'ho dir també, Jove de Tarragona i Castellers de Vilafranca, les 2 colles que tenen més afició. Sí, descarat. I ha tingut un moviment, un tremolí constant aquest castell. Ha pujat nerviós, la sensació és que no s'ha deixat de moure en cap moment, però tampoc no hi havia cap situació d'accés perill, és a dir, no hi havia cap rengle fora de lloc, era un tremolí que han sabut anar gestionant en tot moment. I el ritme ha estat bo, ha estat un bon ritme, vull dir que això també... Més que bo, jo la sensació és que ha sigut un castell molt ràpid i això els ha ajudat a que no es compliqués. Això els ha ajudat molt, correcte, això els ha ajudat molt. Allò que en diuen un castell nerviós, una mica pel tremolí que té, que no té una causa precisa, perquè no acaben de perdre posició, però hi ha aquest tremolí. També començar la tercera ronda et posa certa pressió. No, és que el concurs, insisteixo, hi ha una pressió afegida en tots els castells que és molt important, i molt difícil de gestionar. Un primer important que apuntava l'Aina i crec que és important. Amb els 2 peus desmuntats passa ronda. Xiquets de Tarragona se'n van a la 4ª ronda. Moment per repassar com està la classificació, el tancament d'aquesta tercera ronda. Han canviat i molt les colles a la part superior. S'ha posat per damunt dels castellers de Vilafranca la colla joves, que encapçala ara mateix el concurs de castells. Primer la joves, segon castellers de Vilafranca, tercers recuperen aquesta posició, passen aquesta posició la colla vella, quarts moxiganguers d'Igualada, cinquens Xiquets de Tarragona, sisens els capgrossos de Mataró, a l'espera de que pugui millorar aquesta posició amb algun castell més. Continuen els castellers de Sant Pere i Sant Pau, castellers de Barcelona, novens els Xiquets de Reus, la Jove de Tarragona, que escala posicions i es situa en 10ª posició, i tanquen els castellers de Sants i els castellers de Sabadell. Toda la vida nos criamos creyendo que la competitividad era lo importante y entonces competíamos para ser el más grande. Hoy en día el mundo cambió, el mundo necesita cooperación. Esto que estamos construyendo es una autocarrera, decidimos hacerlo eléctrico. Actuació conjunta en marxa de la 4ª ronda del concurs de castells, amb aquests 3 castells. Xiquets de Reus, 4 de 7 amb l'agulla, color marró, color verd, castellers de Sabadell, 5 de 7, i pendents de l'inici del castell dels castellers de Sants, que serà el 2 de 8 en folre. Aquesta és l'actuació conjunta que veiem en aquesta 4ª ronda. Amb l'entrada ja de dosos del 4 de 7 amb l'agulla, castell llarg, ja ho sabeu, dins va un pilar de 5, per tant, fins que no es deixin de braç els segons del castell no el considerarem carregat. Per tant, entren dosos de Xiquets de Reus, entren dosos de Sabadell, allà a l'esquerra, veieu? Entren dosos del 5 de 7 també, i aquí, en primer terme, veieu, castellers de Sants amb el seu 2 de 8 en folre. Abans han fet un intent desmuntat, ara el volen tornar a plaça, i ara per descarregar-lo, no per carregar-lo, no, per descarregar-lo. La canalla comença a pujar de Sants, puja la cotxadora, mentre estem a punt de coronar ja 4 de 7 amb l'agulla l'estructura de 4 de Xiquets de Reus. Ara ho fan, mentre Sabadell, fixeu-vos allà, primera aleta del 5 de 7, a punt de fer la segona aleta del 5 de 7, ja el té Sabadell, sí, 5 de 7 de Sabadell,
I aquest és el 2 de 8 de Folra de Castellers de Sants. Estan a punt de coronar-lo. Ara sí que ha de ser la bona. Mireu l'acotxador com mira l'enxaneta, que ja arriba. A punt d'encavalcar-se l'enxaneta. Ja el tenen Castellers de Sants. El carreguen. Sí! 2 de 8 en Folra dels Castellers de Sants. Aplaudeix tota l'afició que està en aquesta Tàrraco Arena plaça en el moment de sortida ja de l'enxaneta. Ara sortirà ja l'acotxadora. Aquí la teniu. Bona sortida. Anem a veure si poden parar aquest tremolí que té aquest castell. Estan treballant terços, estan treballant quarts i Déu-n'hi-do com estan treballant per descarregar el castell, però té pinta que Sants podrà descarregar. Veiem ja l'enxaneta dels xiquets de Reus amb el seu 4 de 7 amb l'agulla. Fixeu-vos, mirada clavada cap a la graderia. Veiem ja l'aixecadora també de xiquets de Reus d'aquest 4 de 7 amb l'agulla i veiem a l'esquerra com Vers, els de Sabadell, els saballuts, descarreguen el 5 de 7, ara el teniu ja. Xiquets de Reus, 4 de 7 amb l'agulla, també carregat ara mateix. Aquest 4 de 7 amb l'agulla mirant cap a la zona de la graderia. Xiquets de Reus, motxilla de sortida per gairebé considerar descarregat el castell. Fixeu-vos, aquesta acció de motxilla de sortida. Descarrega els Xiquets de Reus també, per tant, els 3 castells s'han descarregat sense problema. Treballadíssim el 2 de 8 en Folra dels Castellers de Sants, especialment a la descarregada, que els fan fer la millor actuació de la temporada. Ben suau. Gairebé 4 hores de concurs de castells i els Castellers de Vilafranca en la quarta ronda proven el 4 de 9 sense folre. Si el descarreguen se situen primers, si el carreguen se situen primers, si no el fan, intent desmuntat, queden segons per darrere de les joves de Valls que tot seguit provarà el 5 de 9 en folre. En joc el concurs entre verds i vermells, vermells i verds. Primer intent de la temporada dels Castellers de Vilafranca del 4 de 9 sense folre, que no el fan des de 2019 a la Diada de Tots Sants. S'ha situat ja al pis de sisens. Ara, a punt de situar-se. S'agafen de braç. Ara se situen definitivament. Estaven arribant sisens i ara se situen sisens. El castell té un lleuger tremolí que l'hauran de saber gestionar molt, Si el carreguen se situen primers. Dosos arriben a l'alçada ja de sisens. Comença la canalleta més petita a pujar amunt. Cassoleta i enxaneta, arribada de dosos. El castell es tanca per dalt. Déu-n'hi-do, ha de ser molt suau. Demana el Cisco Benet. És el cap de colla dels Castellers de Vilafranca. Entrada de dosos. De moment l'estan solventant prou bé, però clar, ara arriba tota la feinada. La canalleta més petita, la cassoleta que arriba, atenció que arriba l'enxaneta. Estan a punt de carregar-lo els Castellers de Vilafranca. A punt d'encavalcar-se, dosos, el tenen, el carreguen Castellers de Vilafranca! Sí! 4 de 9 sense folre per col·locar-se al capdavant de la classificació. El castell queda carregat. Caiguda duríssima dels Castellers de Vilafranca, però la sensació és que ha treballat molt aviat, estava tancadíssim, han treballat molt escanats, especialment al pis de quarts, quints, sisens del castell. Veurem que al col·locar-se l'aixecador hi ha hagut uns instants just abans de que arrenqués l'enxaneta també de dubte. Finalment han decidit traspassar el castell i ja ho veureu que pocs segons després, amb l'esclat de la plaça, el castell s'acaba trencant. Una mica una barreja, podria haver-se trencat pràcticament per tot arreu. La sensació és que es trenca pel pis de terços, però estava tocat de mort era un camp de mines, o sigui, hi havia fuites per tot arreu. El castell era un castell que era evident que hi ha hagut un moment que era carregar-lo i la valentia de la canalla i la categoria de la colla i l'ADN competitiu ha fet que aquell castell s'aguantés fins que l'enxaneta pogués fer l'aleta. La darrera ordre del Salvador Ramon que està donant les instruccions en aquest castell ha estat, recordeu que divendres a l'assaig van posar dosos i està xupat. No és gens fàcil aquest castell, és dificilíssim. 5 de 9 en folre, prova la colla joves, Xiquets de Valls. No li serveix per situar-se primera a la classificació, però li serveix per ratificar el segon lloc i estar viva potser en l'última ronda per provar alguna cosa més i intentar guanyar el concurs de castells. Entrada de sisens del 5 de 9 en folre, que aquesta temporada ens van ensenyar per Sant Fèlix. El van carregar el dia de Sant Fèlix aquest castell, però ara busquen descarregar-lo i no el descarreguen des de l'any 2016 al concurs de castells. Entrada de sisens del 5 de 9 en folre, que ja estan situats, i la canalleta més petita, els ponts de dalt, ara ja busquen la seva posició també al castell. Dosos de la part del 3, ara entren a la seva posició, dosos de la regla situada, ara dosos de la part
del 2. El castell presenta un aspecte de moment molt bonic, aquesta és la veritat, però és llarg encara, perquè la canalla encara està pujant. Aixecadors de la colla joves que ja se situen en la seva posició. Primer, aixecador de la part del 3, ara busca l'aixecador de la part del 2. I l'enxaneta haurà de fer 2 poms de dalt, 2 coronacions, 2 aletes. Està a punt de fer la primera. Colla joves, xiquets de Valls, ja té la primera aleta, a punt de carregar-lo, busca la segona, ja el té, 5 de 9 en folre, sí! Sí, joves, sí! Castell carregat, camí de descarregar-lo ara. Ara la feinada de Valent, fins aquí ja van fer el dia de Sant Fèlix, el 30 d'agost, i es trenca. 5 de 9 en folre, carregat colla joves. Llàstima, perquè el castell ha pujat molt bé, però s'ha anat complicant amb la descarregada que ha acabat sent decisiva per només carregar un 5 de 9 en folre. Podria haver sigut més ràpid, ara ho veureu aquí amb la traspassada i ha sigut pràcticament amb la segona aleta que el castell ha acabat cedint. La meva sensació ha sigut que sobretot ha sigut a nivell de quins, però si mireu la feinada que hi havia a quarts, estaven treballant moltíssim, especialment aquesta banda del 3, i aquí just quan sortia l'enxaneta, doncs sí, sembla que s'acaba trencant per aquest pis, si ho veieu, de quarts, quins que ha saltat en dintre. La colla vella dels xiquets de Valls tancarà a priori el concurs de castells amb el 4 de 9 en folre. Diem a priori perquè aquest castell és de quarta ronda. 2 de 8 sense folre, carregat a la primera. Intent de 4 de 9 sense folre, 3 de 9 en folre a la tercera ronda i ara 4 de 9 en folre. Els hi quedaria una cinquena ronda per si volen fer alguna millora en els castells, però veurem si ho acaben fent o no. De moment volen assegurar com a mínim el tercer lloc de la classificació per darrere dels castellers de Vilafranca i la colla joves xiquets de Valls. A punt d'entrar ja sisenes en aquest 4 de 9 en folre de la colla vella dels xiquets de Valls. Ara fan la seva entrada, ara les tenim situades, ara tenim el tronc central d'aquest castell. Vèiem el Marc Escoda, com és cap de pinyes i folres, que estava donant alguna instrucció als seus castellers, i ara aquí ens situem per veure l'entrada de dosos d'aquest 4 de 9 en folre de la colla vella dels xiquets de Valls. Entrada de dosos ara, primer posen el peu damunt de l'espatlla doncs de sisens, ara el peu a l'altra espatlla, ja tenim dosos drets en aquest 4 de 9 en folre, i l'Albert Martínez, que és el cap de colla, que diu dosos col·locats, i arriba ja l'aixecadora de la colla vella dels xiquets de Valls per situar-se en la seva posició, aquí entre l'aixecadora de la colla vella. Llença un peu, llença l'altre, ja només queda que traspassi l'enxanet, a punt de fer-ho, a punt de coronar el 4 de 9 en folre, la colla vella dels xiquets de Valls, castell que ja ens ha ensenyat enguany, sí! 4 de 9 en folre, colla vella dels xiquets de Valls, ja ens l'han ensenyat enguany diverses vegades. L'estan executant molt bé, aquesta és la veritat, la sortida de l'enxaneta, la sortida de l'aixecadora de la colla vella dels xiquets de Valls per buscar descarregar aquest castell. Es complica segurament una mica el pis de quins, veig algú treballant en una posició forçada en el moment de la sortida de dosos. Anem a veure si el poden acabar descarregant, té pinta que sí que ho podran acabar fent, sortida de dosos, però és que estan patint molt, els quins, molt, hauran de treballar-lo per descarregar-lo. Va al límit un dels quins, està perdent la posició claríssimament, sortida de sisens, clar, a veure com ho fan, intenten fer-ho amb molta tranquil·litat. Ara bé, han pogut solventar aquesta situació complicadíssima en el pis de quins, i finalment la colla vella dels xiquets de Valls descarrega el 4 de 9 en folre, suma 3 de 9 en folre i també el 2 de 8 sense folre carregat. 4 de 9 en folre que pràcticament tanca l'actuació de la colla vella, una actuació que ha estat de circumstàncies per la caiguda de segona ronda del 4 de 9 sense folre, que ha estat determinant pel concurs de la colla vella. I Aina, aquí veiem el 4 de 9 en folre de la colla vella que ha descarregat. Mireu com s'ha anat estirant sobretot el pis de terços i quarts, conforme sobretot arribava aixecador i enxaneta, el castell s'ha anat enxamplant i això ha fet perdre la posició a alguns castellers que han hagut de treballar amb una posició al límit, podríem dir, del castell. Aquí fins a la carregada no havia acabat de perdre del tot les mides, però sí que pel traspàs tot s'ha accentuat moltíssim. Ara veureu sobretot aquí amb la descarregada com s'estiren. De fet, una de les rengles que més s'ha estirat és justament la que ens queda a l'altra banda, que ha començat a treballar pràcticament amb un peu, era aquesta sensació de que estava treballant a un peu, i després també el pis de terços, que també els veieu molt flexionats, quasi tota una banda, pesa una banda, un castell molt al límit que ha posat en dificultat a la colla vella dels xiquets de Valls i han hagut de tirar d'aquell caràcter, no?, que diem vallenc per descarregar el castell.
Els xiquets de Tarragona, la quarta ronda del concurs de Castells 2022, proven el 4 de 9 en folre. Hem de dir que a la tercera ronda aquest castell ja l'han portat a plaça, han fet 2 peus desmuntats, han situat 2 vegades els quarts, no l'han vist clar i l'han desmuntat. La normativa del concurs de castells diu que si fas 2 peus desmuntats, passa ronda. Per tant, han fet 2 peus desmuntats a la tercera ronda i ara, a la quarta ronda, és quan proven definitivament el tercer intent que porten avui a plaça, el tercer peu que porten avui a plaça, aquest 4 de 9 en folre xiquets de Tarragona, que ja té 600 col·locats, és el primer que proven aquesta temporada. La primera vegada aquesta temporada que sonen les gralles del 4 de 9 en folre pels xiquets de Tarragona, que abans han carregat el 3 de 9 en folre i han descarregat el 5 de 8. Entren ara mateix els dosos d'aquest castell. Dosos del 4 de 9 en folre, diu l'Alfredo González, que és el cap de colla, que està molt bé, però torna a tenir aquell lleuger tremolí que esperem, sobretot a la descarregada, no els obligui a donar més gas, segurament, del que puguin tenir o gestionar. A punt d'entrar ja l'acotxador dels xiquets de Tarragona, aquí el tenim, llença un peu, situa l'altre, estan a punt de carregar-lo, ja el tenen els xiquets de Tarragona, s'encavalca l'enxaneta, sí! 4 de 9 en folre dels xiquets de Tarragona, és el primer de l'any, és el primer de la temporada. Sortida de l'enxaneta, ara han de treballar de valent la gent del tronc, la gent del folre, han d'apretar fort la gent de la pinya. Sortida de l'enxaneta i sortida de l'acotxador, surten ara mateix els dosos del castell. Dosos del 4 de 9, es tanca moltíssim una de les agulles, compte. La sortida de ser neta, ha de ser suau, ha de ser fineta, no feu patir l'estructura, l'estan aguantant molt bé, alçant molt bé. Amb la sortida de 600 gairebé el donarem per bo, se situen quarts a la classificació. Els xiquets de Tarragona, just per darrere dels castellers de Vilafranca, de la colla joves xiquets de Valls i de la colla vella dels xiquets de Valls. 4 de 9 en folre descarregat dels xiquets de Tarragona. El primer d'aquesta temporada, recuperen la tripleta màgica, que això vol dir 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, 5 d'avui, 4 anys després. La millor versió dels xiquets de Tarragona ha tornat per treballar els castells i descarregar aquest 4 de 9 en folre. Realment rubrica una temporada excel·lent dels xiquets de Tarragona, fent els castells bé, planificant bé la temporada, el calendari, tot plegat, han fet una molt bona feina els xiquets de Tarragona. Sí, correcte, molt ben planificada la temporada dels xiquets de Tarragona. El que ha fet l'Alfredo amb aquesta pas a pas, colla. amb el 5 de 8, després el 3 de 9, sabent, no fent el pas més quan no tocava, sinó esperar el seu moment precís. Joan, brutal les imatges dels xiquets de Tarragona, brutal. Doncs la veritat és que ha pujat molt bé, molt sòlid, però a la descarregada l'han hagut de treballar de valent. Tenia molt bones mides, estava molt ben quadradet i això els ha ajudat moltíssim a que el castell es pogués descarregar, perquè al final el que ha acabat passant ha tingut uns dubtes que ha mirat diverses vegades avall l'enxaneta. A punt importantíssim, els castellers de Vilafranca guanyaran el concurs de castells. Us anunciem que els castellers de Vilafranca guanyaran el concurs de castells de Tarragona. El jove renuncia. La jove segurament renuncia. Ho confirmarem oficialment a peu de plaça, però ens apunten que la jove renuncia a la 5a ronda, per tant, castellers de Vilafranca haurien guanyat ara mateix el concurs de castells. Perdona, Aina, No, faltaria més. Em sembla un anunci importantíssim pel que fa al concurs de castells. I aquí ve el moment complicat. Ho veieu com una de les quarts s'ha abocat en dintre i han hagut de salvar aquest impàs delicat de quan li passava el dosos pel darrere. I l'han salvat molt bé. La colla jove xiquets de Tarragona, que està just al costat dels xiquets de Tarragona, proven ara el 4 de 9 en folre, que han vist com els seus companys de ciutat feien ara fa una estoneta, doncs ara proven aquest 4 de 9 en folre que aquesta temporada ja ens han ensenyat en diferents ocasions. Aquesta colla jove que no ha començat massa bé el concurs de castells, però que l'està redreçant de la millor manera. Descarregant el 3 de 9 en folre, ara fa una estona, i ara provant aquest 4 de 9 en folre, que té ja les sisenes situades. Sisenes del 4 de 9, amb les instruccions que arriben des de la pinya. Veieu, com anaven donant les ordres i anaven explicant com va pujant el castell, que puja remenadet, aquesta és la veritat. Puja bastant remenat. Ara entren dosos, aquí teniu l'entrada de dosos de la colla jove xiquets de Tarragona, dosos del 4 de 9 en folre, que s'agafen de braç, ja tenim drets aquests dosos de la colla jove, només queda la canalleta més petita, que és ràpida, que és valenta, que és ràpida, que és valenta, que és ràpida, arriba ja l'acotxador, llença un peu, col·loca l'altre, arriba l'enxaneta, que és ràpid, 4 de 9 en folre, colla jove xiquets de Tarragona, rapidíssim, el carreguen, el fan també, sí! 4
4 de 9 en folre, rapidíssima la canalleta de la colla jove, rapidíssima l'acotxador, rapidíssim l'enxaneta, ara la sortida l'han de fer suau, perquè clar, potser hem vist que hi havia aquest tremolí, estan treballant al límit, els terços, els quarts, estan treballant molt bé el folre, s'ha de dir, sortida ara de dosos, quin duel entre Xiquets de Tarragona i Colla Jove i Xiquets de Tarragona, sortida de dosos, ara sortiran sisens i ho celebraran, encara no, però encara no ho poden celebrar perquè han de treure tot aquest tronc central del 4 de 9 en folre, l'acaba descarregant la Colla Jove, Xiquets de Tarragona, sortida de sisenes de la Colla Jove, ara sortida de 15 de la Colla Jove, Xiquets de Tarragona, alegria de la seva gent, de la gent que està a la graderia, la jove descarrega el 4 de 9 en folre amb un gran duel tarragoní. Moviment constant del Castell que han hagut de defensar per aconseguir anotar-se els 2 castells de 9 descarregats. Toni, situem-nos després de tancar la quarta ronda del concurs de castells. Victòria pels castellers de Vilafranca amb 8.485 punts, segons, molt a prop, la Colla Joves, i la Vella aconsegueix mantenir aquesta tercera posició. Quart lloc, atenció pels Xiquets de Tarragona, cinquens moxiganguers d'Igualada, i la Jove de Tarragona a l'espera d'un tercer castell ocupar aquesta sisena posició. Capgrossos de Mataró situen setens, seguits de molt a prop dels castellers de Sants, continuen castellers de Sant Pere i Sant Pau que podrien millorar amb el 3 de 8 amb l'Agulla, desens castellers de Barcelona, onzens Xiquets de Reus i tanquen els castellers de Sabadell amb 1.630 punts. Sisens amunt! L'últim castell del concurs de castells 2022 és un castell de gamma extra i el porta la Colla Jove Xiquets de Tarragona. Han fet el 3 de 9 en folre i han fet el 4 de 9 en folre. A més, ho han fet amb molt de mèrit redreçant un concurs que no els hi sortia bé perquè no se n'han sortit per començar amb el 9 de 8 i també amb el 3 de 9 en folre, però ara van pel primer intent de la temporada de 2 de 9 en folre i manilles. Han situat ja el tronc, el folre, les manilles, els quarts, que Déu-n'hi-do com comencen a remenar, els quints que ho intenten aturar, sisenes que ja estan intentant també aturar les batzegades, entren dosos del 2 de 9 en folre i manilles de la Colla Jove Xiquets de Tarragona, ja només queda la canalleta més petita, que són ràpids, ens ho han ensenyat fa una estoneta, amb el 4 de 9 en folre, som-hi Colla Jove, com remena aquest castell, mare de Déu, com remena aquest castell, intenta arribar la canalleta més petita, a punt d'arribar l'acotxador, compta que és el moment clau del castell, entra l'acotxador, llença un peu, a punt de situar l'altre, l'expectació màxima a l'etapa, a punt de fer-lo, només queda l'enxaneta, estan a punt de carregar-lo, el faran, el carreguen, sí! 2 de 9 en folre i manilles de la Colla Jove Xiquets de Tarragona, que ha acabat caient, s'ha trencat, castell però carregat. Quina llàstima, perquè han defensat fins al final per poder carregar aquest castell que els impulsa fins a la quarta posició. I que quarta posició i que els posa a la llista de colles de gamma extra d'aquesta temporada, que és una qüestió important. No, uns galons de gamma extra guanyat a pols per la Colla Jove. Era un moment, la colla estava anímicament molt preparada per fer-lo, el castell certament han demostrat que el tenien i és una consecució molt important i que han de celebrar. I ho celebraran. Ara, quan acabin de descarregar el castell, perdó, de desmuntar el castell, perquè ha quedat carregat, de desmuntar el castell, anava a dir, se sentirà això, únic crit a la Tàrraco Arena Plaça. Ara és un garbuix d'emocions perquè s'està anunciant la classificació final, Toni, que és aquesta. Ara sentireu en un moment Castellers de Vilafranca, primers classificats. Toni, tu repasses. Molt ràpid, classificació definitiva del concurs de castells. Primers, Castellers de Vilafranca amb 8.485 punts. Segons, les Joves de Valls. Tercers, ja bastant més allunyats, la Colla Vella. Quarts, la Jove de Tarragona. Cinquens, Xiquets de Tarragona. Sisens, els moxiganguers d'Iguarrada. Meritòria sisena posició dels moxiganguers. Setens, Capgrossos de Mataró. Vuitens, els Castellers de Sants. Novens, atenció, Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Continuen els Castellers de Barcelona. Onzens, els Xiquets de Reus, i tanquen els Castellers de Sabadell, quan els verds celebren la seva victòria en aquesta 28a edició del concurs de castells. Celebrar-ho! Demà ressaca i a preparar un gran Tots Sants. Visca
Visca els catalans de Vilafranca! Per mi és simptomàtic el que està a punt de passar a la plaça. Els efectius que queden de la colla vella i els que queden de la colla joves explica molt bé el cop anímic que suposa això també per la colla vella. Malgrat que en segona ronda ja ha quedat fora de joc, ha aconseguit fer el 3 i el 4 de 9 per salvar aquesta tercera posició. I atenció, perquè ara des de Megafonia s'anunciarà aquest segon lloc i estarem atents també, perquè la colla joves té moltes ganes de celebrar-ho. És espectacular el que ha dit l'Aina, la diferència de gent de la colla vella de joc. Sí, podem veure la plaça un moment, perquè és que és molt bèstia per mi, simptomàtica. Veiem la colla joves i ara... D'aquesta 28a edició del concurs de castells, colla joves, xiquets de Valls! És una victòria clarament per ells. Poques vegades s'havia celebrat un segon lloc d'aquesta manera. Home, és que és un segon lloc fent el que has fet, insisteixo, descarregant el castell total, carregant el 2 de Boinet, carregant el 5 de 9 i després que quedes per davant de la colla vella. Increïble la celebració. Això també... En clau de rivalitat local, la colla joves ha passat per davant de la colla vella i, per tant, s'ho faran valdre i s'ha de celebrar, ho celebraran. Guanyadors del 28è concurs de castells, i ara com sona la mà, Castellers de Vilafranca! El seu compte de Twitter diu: ho hem tornat a fer. Per 12a vegades hem tornat a guanyar el concurs de castells. Això és el que diu el compte de Twitter dels Castellers de Vilafranca. Sí, els Castellers de Vilafranca eren els favorits, ho havien guanyat a pols. Això, quan comença el concurs, aquesta etiqueta desapareix, aleshores sí que ja es tracta de demostrar-ho tot. La sortida ha estat fonamental per agafar molta confiança, per marcar ja unes diferències, descarregant ni més ni menys que el 3 de 10. Després, amb el 4 de 10, hi ha hagut aquell moment de dubte, aquells moments durs que també passen en un concurs, que els has de saber reconduir. Ho ha sabut reconduir molt bé, descarregant el 5 de 9, que aquesta era una carta que portaven per en un moment donat fer-la servir i que al final li ha donat uns punts decisius, i al final també ho ha rubricat amb aquest intent de 4 de 9, amb aquest 4 de 9 castell total carregat, que ha estat decisiu. Tanquem aquesta 28a edició del concurs de castells que ha tornat a donar la victòria als Castellers de Vilafranca. Joan Beumala, s'han complert gran part dels pronòstics i el trofeu torna a Vilafranca. Victòria brillant i gravada a foc dels Castellers de Vilafranca per tornar a ser campions del món casteller. Aina, un concurs que també ens deixa molts altres detalls. Amb què et quedes? La sensació és que tothom ha superat els seus reptes, però també una colla joves que ni fent la millor actuació de la seva història ha aconseguit superar els Castellers de Vilafranca. Quico, era un bon punt d'inflexió del concurs, ho ha estat, i atenció al que ens espera, quina tardor castellera. Entre el que hem vist avui i el que s'ha assajat per arribar avui, està clar que les diades que venen ara, Santa Teresa, Santa Úrsula, Tots Sants, etc., n'hi haurà per llogar-hi cadires, segur. Moltes gràcies a tots tres. Han tornat els castells a la Tàrraco Arena Plaça. Carles, han tornat el concurs de castells i ens hem tornat a emocionar. Gràcies, Toni. També gran feina la que has fet, igual que els companys a peu de plaça, l'Àlex Alonso i l'Anna Fortuny. Companys, Anna, Àlex, hem tornat a gaudir del món casteller a la Tàrraco Arena Plaça. Els que ens encanta el concurs hem tornat a gaudir de la competició i de l'emoció fins al final entre totes les colles participants. Anna Fortuny, a l'altre costat de la plaça, segur que també. Hem xalat com mai i avui ha quedat clar que moltes totes les colles han vist reforçats els seus ànims i que això farà perdurar el món casteller. Fixeu-vos, ja no queda gairebé ningú a plaça. Aquí tanquem la 28a edició del concurs de castells. Gràcies per compartir amb nosaltres les emocions que ens deixa el món casteller. Ens queden moltes altres jornades castelleres per viure i esperem que les compartiu amb nosaltres. Que vagi molt bé. Fins la pròxima. Adéu.
demanis aquest cop anar a poc, ni fer-ho tot millor i deixar de ser jo. No em demanis veure't lluny, et vull més a prop. Si quan em mires tu ja em sento millor. No em demanis que em refiï penjant de la corda. No em demanis que em preocupi d'allò que no importa. No pretenguis que jo tingui les peces del joc, ni que amb dues pedres t'encengui el foc. Des d'allà dalt la terra es veu, segueix girant, mentre nosaltres ens perdem en els detalls, en sincronia i com els astres de l'espai. Seguirem ballant, que se'n vagin a prendre pel sac les penes i les ansietats que avui ja no ens dona la vida, que potser no som tan especials. Sap tu que no, però ens és igual i avui farem un festival. No em demanis que transformi el teu plom en or, ni que deixi de viure només d'il·lusions. No em demanis que no faci cas al meu cor, si quan em mires tu ja el sento millor. No em demanis que segueixi el que tothom fa, ells ho fan fenomenal, jo potser no tant. Seguint les meves passes chilling caminant, aquesta vegada sí, fem-ho de veritat. Des d'allà dalt la terra es veu, segueix girant, mentre nosaltres ens perdem en els detalls, en sincronia i com els astres de l'espai. Seguirem ballant, que se'n vagin a prendre pel sac les penes i les ansietats que avui ja no ens dona